Són imatges molt colpidores i molt interessants. Curiós perquè aquesta exposició jo vaig néixer el 1976. És que l'any 76 va ser l'any que van haver-hi més vagues a tot el país, en Catalunya per suposat. En el 76, ara al mes de febrer, va finalitzar la vaga més llarga durant el franquisme de l'empresa La Força i va haver-hi la tercera vaga general del Baix Llobregat. I aquesta imatge és de Sabadell, on va haver-hi, a nivell del Vallès Occidental, una vaga també molt important i, per suposat, els treballadors de la SEAT. Això, que és també de l'any 76, ja havien fet l'ocupació de la fàbrica del 72, que van assassinar, la policia va assassinar Antonio Ruiz Villalba, un treballador. És que la història és molt important conèixer-la, perquè els que som nascuts a aquesta època dels 70, 76 sobretot, un any són les acaballes del franquisme. Després de la mort del dictador, jo soc del febrer del 76, però la mort del dictador, clar, els que hem nascut i hem crescut en llibertat pràcticament, no? Sí, sense patir la repressió, perquè aquí a Sant Feliu, vostè és d'aquí de Sant Feliu o coneix molta gent de Sant Feliu? Sí, coneix uns quants. Jo llavors tenia 21 anys. Això, quan et deia allò de les vagues, el principal líder sindical era d'aquí de l'empresa Matagas, que era del grup Pegaso, com aquesta imatge. Era un sindicalista que es deia José Cano. Aquest home va ser detingut en 3 ocasions. La primera l'any 65, on va ser torturat i li va suposar estar-hi uns dies al llit per manifestar-se. Per fer assemblees com a representant sindical demanant més diners, pujada d'increments de salari, perquè la gent no arribava a final de mes. Ara hi ha gent que diu que no arriba, però és que llavors no s'arribava a la immensa majoria. Eren treballadors però pobres, la immensa majoria. Aquí la gent jove actual, gent com els meus fills, que tenen 12-14 anys, que de vegades fins i tot que hi ha un problema social de que el franquisme es vivia millor a l'època del franquisme que no en aquest context. Ni molt menys. Això és perquè no coneixen aquella etapa. En aquella etapa no teníem la situació no solament de benestar, i molt menys de consum, de béns en general, ni l'alimentació de llavors era com la d'ara, era més austera, per dir-ho d'una manera. No diré que no fos sana, però més austera. Això de menjar ternera o pollastre era potser els diumenges, però no passa entre setmana. I d'aquí de Sant Feliu vostè ha conegut gent que hagi patit la repressió simplement pel fet de... Sí, que van passar per el top. Tinc dos amics, perquè eren de la meva generació, eren estudiants d'aquí de l'Institut de l'Olorda, i l'any 73 van ser detinguts a Molins de Rei perquè estaven repartint els fulletons en suport a una empresa que feia joguines, que era l'Exim Castillo, que estava aquí en el polígon del Pla. Sí, recordo. I a la Fira de la Candelera van tirar aquests fulletons, els van veure i els va detenir la Guàrdia Civil. Després de passar per el Cuartelillo i ser colpejats, es van estar un mes a la Modelo. Colpejats. Sí. Que abans et detenien i colpejava la policia. Un d'ells va acabar sangrant per el nas i se li va atacar una mica la camisa i això. Però tu fixa't, aquests cops en aquella època no es considerava, inclús per la gent nostra, que fos massa tortura. Per ells la tortura era aquells que patien posicions i que li penjaven i feien no solament cops, sinó tècniques més brutals de tortura, dura i pura. O sigui, que et donguessin un punyetazo o una bofetada, això no era res per ells. Però bueno... Sí, això per
sobretot per la gent jove que creu que abans es vivia millor i que... Tu fixa't, aquí hi ha una imatge de l'any 72, que va ser quan va haver-hi la llei d'educació, que jo va ser de les primeres actuacions, era molt jove, tenia 17 anys en aquella època. Aquí van detenir a Maria Comelles, que ha estat molts anys regidora d'aquí. La van detenir en una manifestació a Barcelona i va estar a la presó de dones, que era la Trinitat. En aquella època la presó de dones no hi havia funcionàries, eren unes monges, i aquestes monges d'un-i-do, com les tractaven, les escorcollaven, no els hi deixaven passar ni una. Després ja van haver-hi d'altres també que han patit, que a lo mejor llavors no vivien aquí, però que fa molts anys, altra regidora, la Maria Jesús Bono, també treballava a l'Hospital de Bellvitge i va ser detinguda després de parlar en una assemblea demanant millores laborals allà a l'Hospital de Bellvitge, i quan es pujava a l'autobús de l'empresa que els portava cap a la plaça Espanya, abans de sortir la policia la va fer baixar i la va detenir i la van portar a la Via Laietana. L'endemà van aturar-se a l'hospital i davant d'aquesta pressió la policia va optar per alliberar-la. Només pel fet de reivindicar drets laborals. Millores laborals, no és que fossin coses, no, escolta, més diners al final de mes, reducció de jornada, perquè llavors treballàvem 48 hores a la setmana, no les 40 d'ara, eren coses que anaves demanant, coses i també demanaven llibertat. Que avui en dia que això ha existit tota la vida, no? Sí, tot el que tenim ha estat sempre així i... No ha sigut sempre així tota la vida, I hem tingut més gent que d'una manera o l'altra va patir, estigués detinguda o no, d'aquí de Sant Feliu, aquestes situacions. Tenim aquí on està l'ambulatori del Pla, això és la plaça Felipe Alcántara, que va ser el principal líder de l'alumini hispano-suïssa, aquí on està ara la residència al carrer. L'Aurea Miró. Aquest home ja havia vingut de l'Aragó, que era miner, fugint d'allà i es va instal·lar aquí en Sant Feliu. Aquest home també va patir força. I algun altre sindicalista que va treballar a l'empresa Solvay, un company es diu Paco Espanyol, que porta molts anys visquent aquí a Sant Feliu, des d'abans de les primeres eleccions democràtiques, que aquest va venir fugint de la Citroën de Vigo. O sigui que... Les primeres eleccions democràtiques, que sembla que hagin pogut votar sempre en llibertat... Que va. El que fèiem nosaltres en aquella etapa, que fèiem assemblees i coses com aquestes que estaven prohibides, dir fer vaga o alguna cosa així, era totalment prohibit, tenies el risc que et detinguessin o inclús en alguna de les manifestacions i demés que hi havia confrontació amb la policia, que feien algun tiro a l'aire o no a l'aire, algun treballador va morir. Al 76 va haver-hi molts morts. Només pel fet de manifestar-se. Per al simple fet de manifestar-se. Mira, la meva dona, que també veïna de Sant Feliu, amb 17 anys, l'any 74 la van detenir amb 2 noies més i un company que havíem treballat plegats a l'empresa Siemens de Cornellà, que era on jo treballava allà d'aprenent i de metal·lúrgic, els van detenir d'allà a la presó, a la Via Laietana, a la comissaria, i allà patint també vejacions, tortura. Les dones encara tenien un doble, no solament si li pegaven o no, sinó que amb el tema de ser dones sempre feien, fos de paraula o no,
anaven més enllà que a vegades els propis homes, no? És molt colpidor. La situació d'ara no va venir caiguda del cel ni va ser gratis, van ser molts homes i dones que van patir aquesta repressió de la policia i del Tribunal d'Ordre Públic. Per això exposicions com aquesta que ajuden a que la gent com tu, que no la va viure, però els vostres fills coneguin la realitat i que no hem de tornar a temps d'enrere, hem de mirar cap endavant de manera positiva. Aquestes mirades que fem al passat no són mirades que hem de deixar en l'oblit, no, són mirades que ens han d'ensenyar a mirar cap al futur, un futur en llibertat i en pau, no? Tenir-ho molt present, saber d'on venim, sobretot. Sí, saber d'on venim. Sí. Tu ho has dit molt bé. Doncs res, moltes gràcies per la seva explicació. De res, home. Animeu a que vinguin a veure aquestes... És molt interessant que quan hi hagi exposicions d'aquest tipus fem pedagogia, sobretot amb el nostre jovent, perquè siguin conscients de tot el que va haver-hi per el que gaudim avui en dia. Sí, hi ha algun d'aquests panels que parlen de les lluites socials que van haver-hi a Sant Feliu en aquest període per tenir coses tan que ara sembla ja que estan passades com l'ambulatori de la Rambla o bona part de les escoles que hi ha ara. Més de 500 nens i nenes eren portats en autocar a Barcelona perquè no hi havia prou places aquí. Sí. Doncs bueno, molt interessant. Gràcies per la seva conversa. Molt gràcies a tu. Per mi és un plaer. Continuarem veient l'exposició. Doncs sí. Gràcies. Vinga.